quadre que per l'Abelló significava, ell deia que era el seu Guernica, no? Perquè recollia una mica doncs, aquells fets que l'havien copsat personalment. Comença amb un homenatge al Goya, en els afusellaments, després el dolor, el tema de l'Holocaust, tot el tema del dolor amb les cares, amb aquests ulls, aquests crits, no? Que ens recorda una mica a vegades el crit aquell del Munch, aquelles cares desfigurades, el tema de la guerra del Vietnam, al final. També ens permet veure tot el tema, una mica tots els ismes del segle XX. Ell comença en una època com una mica més real, unes figures com més clàssiques, molt entenedores, i després una pintura molt més expressionisme i finalment a la part de dalt acaba totalment amb una abstracció. És un quadre que té molts colors foscos, bueno, té uns colors morats, granates, marronosos, que ajuden a fer com més efectiva aquest dolor, no? Aquesta foscor d'aquest segle, amb la presència de la mort, tocant el piano, com si no anés amb ell, no? Com una cosa doncs, una mica freda de tot el que està passant. L'ou és un fetus, és la vida, és a dir, malgrat tots els grans holocaustos que han hagut, no? I desgràcies de cada segle, la vida torna a néixer. No? I per això ha volgut que presidís el quadre això, l'esperança, la vida, el regenerar-ho tot.